Tras conocerse la sentencia del procés, las primeras reacciones de líderes soberanistas no se han hecho esperar. El presidente de la Generalitat ha calificado de injusta esta sentencia, que condena a Oriol Junqueras a 13 años de prisión y 12 para Turul, Romeva i Bassà. És un insult a la democràcia i un menyspreu a la societat catalana. Rebutgem aquestes sentències per injustes i antidemocràtiques, per formar part d'un judici polític i d'una causa general contra el dret a l'autodeterminació de Catalunya i a l'independentisme. I, a més, s'ha anunciat que aquesta mateixa tarda enviaré cartes al rei d'Espanya i al president en funcions, Pedro Sánchez, per demanar-los una reunió urgent per tractar de la crisi que s'obre amb la sentència. Per Esquerra Republicana, aquesta sentència és una agressió a Catalunya. La major agressió judicial. No hace falta votar a cualquiera de les opcions polítiques independentistes per saber que el que s'acaba de publicar no és una sentència. És una vengança. I per a Junts per Cat se ha enterrado la democràcia. La sentència constata moltes coses. Constata justament que, la, com deia, l'ha escrit una justícia inhumana i, i profundament antidemocràtica, però també constata l'absoluta falta de garanties. L'expresident de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha qualificat esta sentència en Twitter de barbaritat i ha afirmat que haurà que reaccionar per el futur i per la democràcia.